vaig d'oretes a una neu tant de matí. A llamar-nos les lleganyes en la bassa del jardí, del jardí. Ostres, que tu també estàs així. Tinc amics! Mireu, tenim llum! Ei, veniu! Mireu què hi ha ací. Una alegria sense fronteres, una alegria plana sense normes. Tinc una alegria de camins oberts, una alegria de color verd, una esperança que no s'acaba, una esperança. I d'on és l'anglès? Please pay attention. What day is today? With a woman like. How are you today? Uau! Sí.
estaba mal, tenía la soledad de compañera. ¿Y la familia? Y en Benidorm, cerca de las estrellas, por puro azar, una casualidad en mi vida. Cuando ella apareció, del cielo cayó para curar mis heridas.